Hola a tots i benvinguts al Cambrils a taula. El menú d'avui ens apropa una setmana més a la realitat gastronòmica de Cambrils. Primer coneixerem una associació de dones que organitza un sopar cada dimecres. Quina millor manera de reunir-se que organitzant un sopar on cadascuna hi aporta un plat. A més, aquesta associació, la de Dones de Vilafortuny, ha editat un llibre, elles mateixes, i n'està preparant un altre, amb les millors receptes. Anem a conèixer-les, però primer repassem el menú del dia. Menú del dia. Avui anirem a sopar amb les dones de Vilafortuny. El Consell de l'Escola d'Hoteleria i Turisme compra les cebes. Amb el plat de la setmana, coliflor amb fesols. A 30 segons, el Toni visita el bitxo. I per acabar, els embolics a taula. M'han dit que les dones de Vilafortuny fan cada dimecres un sopar de tàpers i jo, que sóc gran aficionada, no m'ho volia perdre. Hola a totes, bona nit, què tal? He portat el meu tàper tal com van quedar per aquest sopar de tàpers, però no sé si estaré al nivell. M'he portat estovalles i tot. He portat un puré fet de la mare, una truita francesa i una macedònia de fruites variada. Però veig que no estic... ¿Te ha traído postre? Sí. Bueno. Qui ha portat els postres? Yo he traído postre, una tarta de requesón y fresa y Obdulia ha traído arroz con leche. Ana. L'Obdulia ha portat arròs amb llet. Qui ha fet aquests ous d'aquí? Yo es una ensalada de espinacas con champiñones y los huevos rellenos con la crema de gorgonzola. Quin nivell, quin nivell. I aquí, a veure què tenim. Què és això? Qui ho ha fet, això? Es morcilla de Burgos con tomate natural, el tomate se hace aparte, natural, y luego la morcilla se desgrasa en el microondas, se quita la piel, se corta y se pone en el tomate para que dé unos hervores. Doncs boníssim, Jo veig que ja m'heu posat un trosset de truita, que té mèrit això de dividir una truita entre... Quantes som aquí avui? 13. 13 dones de Vilafortuny. Jo he portat aquesta amanida de pasta. Molt bé, molt bé. Doncs me serviré una miqueta perquè veig que ja heu començat. I aquests pebrots aquí, qui els ha fet? Mi marido. El teu marit cuina per les dones de Vilafortuny? No, cocina para mi casa y bueno, para ellos, sí. Están hechos, ha hecho un experimento. Están hechos de arroz y setas. Maria Dolors, això d'aquí ho has fet tu? Què és això? Entra en una ensaladilla i un púding de tonyina. Ets molt cuinera de fer coses a casa? No gaire. M'agrada fer-los per portar-los a les amigues. Només els dimecres, no? Això de cuinar? Però cuinar, m'agrada molt menjar i tot m'agrada. Però cuinar... Des de quan ho feu, això, Obdúlia, dels sopars de les dones de Vilafortuny? Penso que s'ha fet sempre, no? Sempre s'ha fet. Fa molts anys, no sé. Fa molts anys. Jo fa 15 anys que és... No, 13 que soc sòcia i ja es feia. O sigui que no. I quan fa que ets presidenta? És el segon any. Abans era vicepresidenta, ara és el segon any que soc presidenta. I han estat sempre així els sopars perquè jo havia sentit que era un sopar de tàpers, he vingut amb la meva maleteta i el meu puré i veig que això és cuina del nivell. Depèn, quan vegis l'arròs en llet va amb una bandeja de què és aquella safata? De pírex, o sigui que avui depèn el que cadascú pot portar o té l'espai per posar-ho, no sé. Bueno, però veig que us cuideu, Jo vaig cap al meu plat perquè si no me quedaré sense. Qui ha fet aquesta truita tan bona? Amb truita de patates, qui l'ha fet? Com et dius? Isabel. Isabel, quin és el toc que li dones perquè et surti així de bona? Normal i corrent perquè quasi s'encrema. Per això jo pensava que era ceba caramelitzada. Pues quasi, sí. Quasi cremada. Però casualitat, perquè a mi no m'agrada cuinar gens. Veus molts programes de cuina, com aquest que fem nosaltres, al Cambrils a taula? No veig cap. Ara que estic jubilada, potser sí.
I d'on aprens tots els trucs per cuinar? No, és que no cuino. Només quan vens els dimecres a les dones de Vilafortuny? No, compro moltes vegades. Compro. O sigui, que tu ets la típica que portes la... O una coca amb ceba, o un pastel, depèn com em doni. Fins ara treballava, la veritat, i no tenia temps, però ara, si tinc temps ja em diuen que volen veure, però a mi és que no m'agrada. Però, vaja, això de portar pizza el dia que venim del programa de gastronomia Cambrils de taula no quedava massa bé, no? Doncs mira, si hagués anat a treballar segur que l'hagués portat. Doncs, menys mal que no has anat a treballar. Que quasi s'encrema i per això ha quedat, doncs mira, un poquet cada una, però bueno. Tu què has fet? Jo el vi he portat. Tu has portat el vi, o sigui que tu ets aquí la companya de la Isabel a qui no li agrada cuinar o no té temps. No tinc temps, he acabat de treballar i he vingut cap aquí. I quan tens temps t'agrada cuinar o no ets massa aficionada? No sóc massa aficionada, però si he de cuinar, cunyo. Bueno, si s'ha de posar una al davantal, se'l posa. Això, un llibre de receptes, Anna. Això són vostres? Sí, són nostres. Nosaltres cada dimecres la recepta que ens agraden, la persona té que apuntar-la aquí, posa el nom de qui és i llavors quan tenim molts les passem a l'ordinador i ja tenim el primer llibre i això és el començament del segon. A veure, doncs anem a repassar aquest llibre La cocina de los miércoles, de les dones de Vilafortuny. A veure qui ha fet el peix a la vinagreta de tomàquet i pinyons. Anna Vi. Tu mateixa. Casualitat aquí al costat. I aquesta recepta, que tant ha triomfat i per això està en aquest llibre que heu fet, d'on la vas treure? No, doncs fent barreges a casa. Aquestes receptes de vegades és fent barreges. Proves, fas i portes aquí perquè tasti. Així que és inventada per tu. Més o menys. Va agradar i la vau afegir en aquest llibre. Molt bé. I tu d'on has après a cuinar? Tota la vida i ara tinc un càtering. O sigui que tu ets professional del tema. Professional del tema, sí. Així mai us faltarà un bon menjar aquí als sopars els dimecres, Que ja sabeu a qui heu de portar. Aquí hi ha unes quantes que em guanyen, Sí? Qui et guanya? La Iolanda amb els pastissos. Doncs anem a veure la Iolanda dels pastissos. Iolanda. Pero aquí hay gente experta en tortillas. Com la Isabel. Isabel acaba de ingresar en lo de las tortillas. Sí? Sí, estaba inédita, no sabíamos esa faceta suya, no la... Iolanda, el teu plat estrella quin és? Silenci a la sala. Mío, pues son los calamares en su tinta. Tarta de maduixa, diuen per allà. Que la vamos a probar. O sigui que has fet tarta? Perfecte. Molt bé. Y postres. I les fas de manera tradicional o tens Thermomix o... Tengo Thermomix. Pero hay cosas que no la hago en la Thermomix. Què tal està el tas del puré de ma mare? Molt bé, l'escriurem al llibre, està molt bo. Sí, doncs li hauré de preguntar la recepta. Em sembla que porta carbassa. Jo tot l'any fent un programa de gastronomia, agafant consells, trucs, menjant por ahí, i ara porto el puré de ma mare. La meva mare és la meva professora de cuina. Estic pleníssima, això és impressionant i encara ens queden les postres. Que passin. Yolanda, què tenim per aquí? Una tarta de queso con fresa. Una tarta de maduixes amb formatge. Següent. L'Obdúlia ens ha preparat un arròs amb llet, sí. que ja ens ho ha dit abans. Següent, que encara hi ha més, Enriqueta. L'Enriqueta, unes... Jo, per fer baixar el sopar, fruita. Fruita, unes maduixetes, mira, com jo, molt bé. I finalment... Braç de gitano gelat. Un braç de gitano gelat. Au, ja podeu començar, totes a l'atac. Quina traça, l'Anna, en tallar un pastís en 13 trossos, 14 trossos, No, és experta. És com la multiplicació de los panes i los peces. Portes una cosa petita. Estem 12 i 12 trossos. Dóna pas 12. Sí. Home, ja ho hem vist amb la truita, Sempre li donem amb ella perquè ho faci. Que de vegades hem sigut 20 i hem tallat 20 talls.
d'aquí, des d'aquest local. No som molt criticones. Ens riem nosaltres mateixes, ens riem nosaltres i critiquem una miqueta el que surt a les revistes i tot això, però mal a ningú no fem. No, ho passem bé. Como el miércoles sale Lola, pues traemos frescas las noticias. Jo ja no puc més. Això jo crec que ho hem de deixar aquí perquè... Bueno, posa, però... Ho he de deixar aquí. Tornem a veure'ns el reportatge de la setmana vinent. Els alumnes de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils ja estan de vacances, però el professor Carles Pujol encara ens ha deixat alguns consells per fer-nos la cuina més fàcil. Avui aprendrem a pelar unes cebes per fer un acompanyament. Avui pelarem unes cebetes. Com podeu veure, jo ho estic intentant. És d'una forma molt difícil de pelar-les, perquè la pell és molt fina i solen trencar-se. Si les volem coure, ens costa i es fereixen. Mai aconseguim la cebeta sencera. Per tant, avui us ensenyarem un truc que consisteix en escaldar-les per poder-les pelar amb molta facilitat i que ens quedin ben senceres. Hem posat aquestes cebetes amb aigua bullint durant uns 30 segons aproximadament, les traiem i les deixarem que s'entibirin, fins que les puguem tocar amb la mà i les puguem pelar. Doncs aquestes cebes que ja estan escaldades, les hem deixat refredar una estona i veieu amb quina facilitat podem pelar les cebetes i deixar-les completament senceres. Una vegada tenim aquestes cebetes, a part d'estar pelades, que aguanten diversos dies a la nevera, tapades, les podem fer servir igualment per una amanida, com per coure-les amb una guita de vi blanc i sal per fer una guarnició, com per saltejar-les, com per coure amb un estofat que les deixem servir senceretes. I al plat de la setmana l'Alba ens ha preparat una coliflor amb fesols pel Cambrils a taula. De seguida veiem com es prepara pas a pas. Hola, em dic Alba i prepararé un plat de coliflor amb fesols. Necessitem els següents ingredients. Una coliflor que l'he tallat per la meitat i l'he ficat amb remull per netejar-la una miqueta, una ceba tallada a quadrats petits, els fesols, que poden ser naturals i bullils o de pot, que ja vegem bullits, i un parell o tres d'alls tallats. I llavors una miqueta de pebre. I la sal, que sempre necessito. Llavors la coliflor la faig al vapor perquè quedi una miqueta més dureta i ho faig en un recipient especial per al microones. Faig la coliflor al vapor al microones perquè és molt més còmode que bullir-la i perquè així queda més dureta i com que tothom es queixa que la coliflor quan es cuina fa molta pudor, doncs així s'ha dissimulat una miqueta l'olor. Mentre estem tallant això i hem ficat abans a calentar l'oli per quan acabem de fer la coliflor puguem tirar la ceba i començar a fer el sofregit. Doncs serà per més o menys unes 4 persones. Fico uns 3-4 minuts i vaig vigilant cada vegada que la coliflor estigui feta però estigui una mica dureta, o sigui, no acabada de fer com si fos bullida. Doncs mentre s'està fent la coliflor al microones anem a sofregir una mica la ceba. Anem remenant de tant en tant la ceba, que no s'enganxi, fins que es fiqui duradeta. No mira si ja està feta la coliflor. Punxem i encara està molt dura. Ho deixem una miqueta més. Primer havíem ficat 4 minuts, ara en ficarem 3 i el tornarem a mirar. La ceba ja està feta, veus, està una mica duradeta. Ja ho deixem així perquè
n'hi ha parts que estan més fetes que d'altres, però quan ho sofregim amb la coliflor ja s'acabarà de fer. Els alls no els tiro fins més tard perquè si no es torren molt i m'agraden més cruets. Quan a l'últim que tiro els fesols, tiro també els alls. Em sembla que ja està. Sabem si està, si quan ho punxem passa perfectament. Podem punxar també amb un ganivet, no hi ha cap problema. Ja està fet. Llavors la tallem una miqueta més petita del que està. La segueixo tallant petita. Es barregi tot. Una bona estona fins que estigui més tou. A mi m'agrada que la coliflor estigui toveta, que sigui com una pasta. Llavors per això hi tirem els fesols l'últim, perquè els fesols quedin durets i la coliflor més escura. Més o menys cadascú com li agradi. Si t'agrada més dur, doncs ho deixes més estona. I si t'agrada més toveta, doncs, bueno, segons tu vas remenant i segons vegis, és una recepta de la meva àvia. I jo, doncs, a poc me va sortint. Alguns dies millor, alguns altres pitjor. I ja hi podem tirar els fesols. Jo hi tiro els fesols quan la coliflor ja està feta del tot, perquè els fesols només els sofregeixo una miqueta perquè agafin gust, perquè a mi m'agraden més durets. Però això va al gust de la gent. Llavors, després dels fesols hi tiro la miqueta d'all, que el tallo bastant grandet perquè m'agrada trobar-me'l. Llavors, una miqueta de pebre per donar-hi gust. I una miqueta més de sal perquè ara ja hem tirat els fesols. I ara doncs anem anant remenant fins que els fesols estiguin una miqueta fets, que perdin aquest color tan rosa i ja està. Això ja està i ho passarem a emplatar. Doncs ara li fiquem una miqueta de julivert per donar-li una miqueta de color. I aquí tenim un plat de coliflor amb fesols llest per menjar. Avui el Toni ha donat un tomb per la vila i ha parat al bar El Bitxo a fer un entrepà. Anava acompanyat del seu cronòmetre, com sempre, i és que el nostre reporter no perd ni una oportunitat de ratar els restauradors cambrilencs als 30 segons. Benvinguts una setmana més a 30 segons. Avui... Toni, tio! Ei! Quina il·lusió, en Pere Martí, senyor! Porto des del primer programa perseguint-te, tio. I això? Perquè vull sortir als 30 segons, jo. Bueno, però Pere, tu no tens cap restaurant, no? M'és igual, tio, però jo és la il·lusió de la meva vida. M'he comprat això com tu, perquè és que em feia una il·lusió de sortir tremenda. Compte. Conto el què? Compte, tio. Què vols que conti? Dóna'm 30 segons i et faig alguna cosa. Compte. Vale. Vinga, temps. On va aquest home? Però què està fent? Mare de Déu. Mira, tio, t'he fet un bocata de... Pere, sisplau. De sobrassada i format. Boníssim. Gràcies. 30 segons. Que m'ha pres el bocadillo. Que m'ha pres l'entrepà i no me l'ha pagat. Oh, però que no és el Pere Martí, què? Sí, ni més ni menys. És el més gran comunicador de tot Cambrils. Doncs mira que acabar així... Molt malament. Sí. Per cert, em prepararies el mateix entrepà en 30 segons? Jo no, però la meva mare, la Carme, sí. Endavant. Molt bé. Va, a tu t'han robat un bocata, no? Mala sort, tio.
A ver si no m'ha avispado otra vez. Doncs som aquí, al Bitxo amb la Carme. Carme, què ens prepararàs? Un mallorquí. Un mallorquí. Per preparar el mallorquí, què necessitem? Pues el pa, tomàquet, sobrassada, formatge i ceba punxada al bitxo. Molt bé, estàs preparada? Preparada. Doncs quan digui temps, això comença. Preparats? Llestos? Temps! Una miqueta d'oli. La sobrassada. Llavors es porta a la planxa i es fa 5 segons. Temps. I el mallorquí emplatat. A veure, Carme, explica'ns una mica què és això de la ceba... Com ho has dit, això? Punxada al bitxo. Explica'm una mica. Llavors poses la ceba simplement punxada amb un truquillo especial, un puntet picanteta, que és especialitat del bitxo. Què, com està aquest entrepà? Boníssim, Boníssim. T'ha agradat? Bueno, jo ho trobo molt bé, però a veure si li dius al teu col·lega, el Pere Martí. Col·lega, a veure... Treballem a la mateixa casa. Ja, però bé li hauries de dir alguna cosa, de que no pot anar així pel món, de que això no pot ser... Home, per què no fem un... No podeix, Jo li dic. Sí, però li diràs, no? Algú... Li diré. Mira, és que faig tard. De veritat que li dic, Moltes gràcies, ha estat un plaer. Boníssim. Digue-li alguna cosa, Li dic. No pateixis. Ei, Pere. Que bo, tio. Com anem? Mira, xaval, bocata, tio. Te'n vols un tros o què? Doncs sí, la veritat és que sí. Ha molat, tio. Estaràs allí, Quina la borra teva, tio, fot una calor. És molt sacrificat. Que ranci, no? Només ha ficat això? Anda que s'ha estirat. Bueno, fins la setmana que ve. Adéu. Arribem al final del programa d'aquesta setmana. Us deixem amb els embolics a taula i nosaltres ens acomiadem fins la setmana vinent. Adéu. Cambrer! Hi ha una mosca a la sopa! No cridi, o tothom ens en demanarà. Bona tarda. Sisplau, un cafè sol. Tothom fora!